Bé, ara us parlarà en David Iglesias. En David Iglesias, ell és tècnic d'arxius del Centre de Recerca i Difusió de la Imatge del CEDRI, depenent de l'Ajuntament de Girona. Parlarà sobre Europeana Photography i la seva aplicació tècnica en la normalització de terminologies, l'experiència del CEDRI. Us llegeixo una mica el seu currículum. En David Iglesias és des de l'any 2000 tècnic d'arxius del Centre de Recerca i Difusió de la Imatge, el CEDRI, i de l'Ajuntament de Girona. És llicenciat en Història de la Universitat Autònoma de Barcelona i en Documentació per la Universitat Oberta de Catalunya, la UOC. Diploma de postgrau en Noves Tecnologies per la Gestió d'Accés a la Informació per la Fundació Politècnica de Catalunya de la UPC. Des de 2002 ha realitzat diverses accions formatives i de divulgació sobre gestió dels fons fotogràfics i àmbits relacionats. Actualment és coordinador i professor del postgrau de Gestió, Preservació i Difusió d'Arxius Fotogràfics, SGET UAB. En l'àmbit internacional és coordinador del grup de treball de documents fotogràfics i audiovisuals del Consell Internacional d'Arxius des de 2010. És membre del Consell Executiu de l'Associació Internacional Consortium for Photography Heritage, en qualitat de conseller especialista en fotografia des de l'any 14 també. I em sembla que ja està. Aquí està tot, doncs ara us parlarà sobre Europeana. Bé, gràcies Ricard. Bon dia a tothom. I el que us parlaré és de la nostra experiència en el marc d'aquest projecte europeu que va ser Europeana Photography i com nosaltres ens vam orientar amb el que és l'ús el que us deia. Explicaré doncs la nostra experiència, com ens hem orientat en temes de vocabularis en el marc d'aquest projecte europeu. Nosaltres en aquests últims anys hem participat en 4 diferents projectes europeus, 2 d'ells vinculats a la digitalització i la difusió del patrimoni en xarxa i per tant això té una exigència a nivell de vocabulari i per tant vol unes solucions. També hem teoritzat molt, hem tingut molts debats interns, molts debats amb col·legues d'altres centres, però al final has de donar, al cap dels 3 anys hi ha d'haver uns resultats i per tant has de ser concret i has d'haver resolt algunes coses. Per tant, el que us explicaré sobretot és com ens hem posicionat nosaltres per resoldre determinats temes i ser operatius, sobretot respecte al que fa als vocabularis. Pel que fa al projecte, si no ho coneixeu, és un projecte de digitalització que ha tingut una durada de 3 anys, que s'ha realitzat en el marc del programa aquest de competitivitat i innovació que hi havia a la Comissió Europea, que ara ha passat a ser Horizon 2020, i estava orientat a la digitalització de 450.000 fotografies aproximadament, dels primers 100 anys de la història de la fotografia. Participaven 19 socis de 13 països diferents, més alguns associats que van participar posteriorment o es van afegir posteriorment, sense finançament, i es digitalitzava, es proveïa les imatges amb metadades i el que es pretenia també era que això tingués, diguem, una accessibilitat multilingüe, que aquestes metadades fossin comprensibles en aquest entorn. També dir que un important nombre d'imatges eren de domini públic, cosa que facilita la reutilització i per tant era un valor a considerar en el marc del projecte. Quant a les activitats, és important perquè totes han generat alguna mena de recurs, de publicació, tot recollit online a la seu d'Europeana Photography, des de que és la primera selecció d'imatges que va comportar establir uns criteris per la selecció. Primer es parlava de masterpieces, d'obres mestres, i llavors, bé, la realitat és que amb 500.000 d'imatges, realment d'obres mestres, n'hi ha molt poques. Després la digitalització pròpiament, estem difonent, mostrant fotografia, amb un gran esforç sobre metadades, però allò essencial és que puguem mostrar la fotografia amb la màxima fidelitat. L'indexació i la catalogació, lògicament, per fer-les accessibles, l'enriquiment, que ara ho veurem, i al final el proveir continguts a la plataforma europea del patrimoni i en aquest cas proveir fotografia
que, diguem, era una de les mancances que es va considerar que hi havia en aquest portal i per això es va adjudicar el projecte. Bé, el projecte estava organitzat en diferents mòduls, un d'ells era el de la indexació i suport multilingüe i el que pretenia, com veieu, era l'enriquiment de metadades. I quan es refereix a enriquiment de metadades hi ha un factor clau que és el multilingüisme, el fet que aquestes metadades siguin automàticament traduïdes a altres llengües i per tant que faci un accés a un públic més ampli, però també que s'estableixin relacions i relacions que no necessàriament han de quedar limitades al que és el portal d'Europeana en origen. Per tant, un treball sobre vocabulari és important per enriquir aquestes metadades. Val a dir que el vocabulari que es va crear, aquest petit tesaurus, doncs és un vocabulari que és de consens, ara el critiquem tots i tots en el seu moment van poder opinar, tot i que la feina la va centralitzar el KMKG, que és una institució belga, i els que hi tenen la màxima responsabilitat. També els recursos que vam destinar dintre el projecte eren molt limitats i el resultat és modest, però jo crec que obre una porta sobretot en com orientar l'ús de vocabularis en un domini concret. Fixeu-vos en la informació que veieu a baix, ens diu que aquest vocabulari només té 561 conceptes, per tant era un vocabulari poc pretensiós, sobretot a nivell temàtic, una mica més el que és a nivell específic de la fotografia, de tècnica fotogràfica, de pràctica fotogràfica, etc. I, important, això que us deia, traduït a 16 llengües, que suposo que no llegiu d'aquí, però l'anglès és la llengua principal, però també hi ha el francès, l'holandès, l'alemany, italià, el polac, danès, búlgar, eslovac, lituà, català, espanyol, ucraïnès, rus, xinès i hebreu. Aquí teniu una mostra del que és aquest vocabulari i fixeu-vos bé que hi ha, diguem, l'etiqueta preferent, el terme preferent en anglès, i després, al final, el que hi ha, i és el més important, és aquest identificador únic, aquest URI, aquest identificador, que és el que fa que aquesta terminologia sigui explotable a molts nivells i no únicament en un entorn concret. El fet de poder identificar, de fet ho ha explicat molt bé l'Anna Bosoms, el fet de poder donar noms, identificadors en els conceptes, en els termes, doncs ens amplia les possibilitats d'explotació d'aquests vocabularis. Això és una mica el que veurem al final. Bé, ens ofereixen aquest vocabulari, l'hem d'utilitzar en el marc d'aquest projecte i una mica m'agradaria també contextualitzar com ens vam orientar nosaltres i com hem evolucionat, no únicament perquè estàvem en aquest projecte, sinó també una mica pel context actual de la imatge digital, de tots els canvis, sobretot tecnològics, que han entrat a l'arxiu. Per tant, podríem dir que nosaltres ens vam posicionar en 4 àmbits. Un d'ells seria la gestió, el treball amb metadades, en el qual vam prioritzar la necessitat de treballar directament sobre l'objecte digital i, per tant, de treballar amb unes metadades que anessin també codificades amb el mateix esperit, amb la mateixa voluntat que aquests vocabularis. Tot té un identificador, tot passa a ser estandarditzat i tot passa a ser més comprensible per màquines, per software, i per tant ens permet treballar a un altre nivell. Per tant, amb l'adquisició d'un software d'aquest estil, un gestor d'actius digitals, en el nostre cas vam optar per Photoware, doncs ens permetia treballar d'una altra manera, amb una altra agilitat, sobretot el que us dic, pel que fa al contingut digital, a la imatge digital. Un segon àmbit seria la digitalització pròpiament. Un cop proveixes imatge dels primers 100 anys de la fotografia, allò que s'espera és una qualitat, hi ha una exigència en la digitalització i, per tant, això ens va fer replantejar la manera en què digitalitzàvem, també a disposar de finançament t'ajuda a replantejar les coses, per tant, vam poder comprar un equipament adequat a la voluntat i a les necessitats que teníem i també vam establir un flux de treball
en el qual han intervingut tercers, per exemple, tot el que és la caracterització de l'equipament, la creació dels fluxos de treball, de perfils de color, etc. Doncs això ho vam encarregar al Laboratori de Qualitat de la Imatge de la Universitat Politècnica de Catalunya de Terrassa. Per tant, diguem, una major dedicació a tots aquells treballs preparatius i de control de qualitat i, en canvi, un augment en la productivitat després en el que és el fet de la captura de la imatge. Per tant, vam orientar la cosa d'aquesta manera i pel que fa als vocabularis, que seria l'àmbit 3, doncs el plantejament de com incloïm nosaltres el vocabulari d'Europeana, que és el que veurem. I un últim punt també en el que és la difusió, en el que és les possibilitats d'utilitzar diferents software, diferents recursos digitals per exposicions, per recursos diversos, doncs el fet de treballar amb vocabularis et permetia utilitzar determinat software a un altre nivell. És el cas d'aquesta exposició que hem realitzat amb un software que es diu Bovio, que s'ha desenvolupat sobretot en el marc del projecte Tina Plus i que és un software que permet treballar amb vocabularis, amb ontologies, pots explotar la informació a partir d'aquí. Per tant, inclús en la difusió, diguem, més amable, hi ha un darrere que permet, que depèn d'aquest treball de documentació previ. I també en el cas del GIS, de la geolocalització, també s'ha desenvolupat software que a partir de determinades metadades ha facilitat tot aquest treball. Per tant, són coses diferents, però 4 àmbits que van molt lligats i van molt lligats, diguem, a la resolució del projecte, però a l'explotació dels continguts digitals en un entorn determinat, que és l'entorn actual. Aquí només un exemple per veure les diferents metadades en què descrivim una imatge, veure com estan codificades en diferents estàndards i que fa que aquesta informació la veiem en un software que no és el nostre. Això ho obrim en Photoshop, però el Photoshop identifica a través d'XMP, a través de tots els codis aquests de Dublin Core, Creative Commons, etc., tota aquesta informació continguda. Jo crec que és un camí cap a la integració i un camí cap a una explotació diferent de les dades, l'explotació en què s'està orientant la web. Tot això hi ha una prèvia i la prèvia és el sistema propi d'indexació pel que fa als vocabularis. Nosaltres l'any 2000 vam publicar i vam exposar a les jornades d'imatge i recerca com indexàvem nosaltres i per tant vam presentar un sistema molt simple que és eficient i suficient per nosaltres, en el qual hi ha una jerarquia únicament a 3 nivells i en què es busca la racionalitat del treball, l'homogeneïtat de criteris i la simplicitat amb l'aplicació i l'ús. Per tant, no vam elaborar cap tesaurus. De fet, sempre ens anem alimentant de tesaurus, de recursos existents. Aquesta és la filosofia. I la definició del sistema, que com us deia, passa per una jerarquia simple, però que prioritza determinats descriptors. En aquest cas, dintre els identificadors, com que som un arxiu municipal, donem una prioritat a tot allò que és del territori, que és de la ciutat de Girona. I una indexació asimètrica, per tant no indexem tot al mateix nivell, sinó que diferenciem en funció del nostre focus d'interès. Bé, en quant a estàndards, utilitzem les angloamericanes per aspectes formals d'identificadors i el LEMAC, estirem del LEMAC pels temàtics i per allò, exclusiu de la fotografia, per tot el que són procediments, formats i suports, el NODAC ja va presentar un vocabulari que per nosaltres és suficient. Ja sé que el grup de recerca ha anat molt més enllà i a més és un treball lloable en el qual tots haurem de fer referència i que haurem d'analitzar i utilitzar en certa manera, però tenim uns llistats bàsics que ens serveixen per una descripció de determinat nivell i això es va publicar a la NODAC i amb una clara inspiració en els Sapiades, que ja era un projecte d'especialistes a nivell mundial. Per tant, ja hi ha una referència que ens serveix. Per tant,
el nostre sistema, el nostre posicionament davant del projecte i després hi ha el treball de resoldre coses concretes. D'entrada, com nosaltres extraiem aquesta informació i com això arriba en el destí final, que és Europeana. Doncs l'extraiem a partir de les nostres metadades estandarditzades, amb una estructura concreta, que a través d'un XML passa en aquesta plataforma que veieu al web, en un servidor extern que és un MIN, i es reprodueix en diferents esquemes. Hi ha un mapeig, el que se'n diu Lido, que és una estructura per descripció de museus, i un posterior mapeig, el que és l'EDM, que és l'estructura d'Europeana per publicar metadades. Una estructura que ha canviat, abans era l'S, ara és l'EDM, l'EDM és RDF, com explicava l'Anna, i per tant tot això ens orienta. Podem fer ús en el nostre sistema, però això és el que marca la línia. Per tant, aquí nosaltres fem un mapeig de metadades i dintre aquest mapeig de metadades per arribar a l'estàndard final hi ha la possibilitat de treballar amb els vocabularis i de convertir allò que és un llistat pla de descriptors en un identificador numèric que permetrà establir unes relacions predefinides i, a més, permetrà l'accés a aquests continguts amb 16 idiomes diferents. Per tant, a dalt, veieu, l'Anna ha fet referència a l'ESCOS, veieu com això queda expressat en ESCOS, però això no està dintre del nostre sistema. En aquest moment estava en el servidor que proveiria Europeana. Per tant, aquesta és la nostra opció d'entrada. Això que afecta tècnica, afecta a la pràctica fotogràfica, als gèneres fotogràfics que comentava l'Imma, i també els temàtics. Ara bé, aquí els temàtics veiem que és molt restringit, no? Per això ara us parlaré d'un segon nivell, perquè en aquest primer nivell, amb Europeana Photography, ens trobem davant únicament d'un tesaurus amb 500 entrades. Bé, això és com es veu primerament en el servidor. Ja veiem una transformació. Tots aquests temes, monestirs, sacerdots, arquitectura, etc., ja tenen una traducció també amb un identificador, amb aquest HTTP, amb aquest número final, que és el que identifica el vocabulari, i quan això passa a Europeana ens trobem que no desapareix els identificadors, perquè encara els mostren, almenys en aquesta plataforma de proves que estan fent ara, però sí que el nostre vocabulari ja està en anglès, la prioritat ja no és el català, i accedim a través del català. Però aquí, fixeu-vos que ja tenim el Gelatin Silver Prince, Monastery, Cleric Staff, tot ja ha estat traduït i, per tant, diguem, la prioritat és la que marca el portal. Però, com us deia, pel que fa als temes és insuficient i quan anem a altres projectes que no estan centrats únicament en fotografia i no únicament en aquesta època, doncs hi ha noves necessitats. Per tant, aquí publiquem vídeo, documents fílmics, documents històrics, hemeroteca, etc. Aleshores, aquí hi ha un nou plantejament, i és a dir, aquí hem d'ampliar el vocabulari i aquí és quan intervé l'assessorament, les converses, veure com treballen els altres, veure la Generalitat de Catalunya i els consells que ens donen, com ens informen de com estan treballant amb el Getty, de fet això que heu presentat avui, i que això ens obre un camp enorme a tots. Després, amb l'ajuda tècnica, en aquest cas de l'Àlex Quílez, que no sé si és aquí, però el tècnic que ens permet donar sortides al nostre sistema, el que fem és agafar el nostre vocabulari d'origen, el nostre llistat de descriptors, i mapejar-lo amb el Getty, mapejar-lo a nivell intern i ja adoptant, per tant, l'identificador Getty. I si veieu en el document XML, aquí on hi ha façanes ja hi ha l'identificador. Per tant, aquí ens permet ja orientar la cosa d'una manera diferent des de ja el nostre propi sistema o amb una sortida ja en el nostre sistema i no únicament amb un servidor extern i amb una plataforma externa. Fixeu-vos aquí a dalt com es visualitza en aquesta prèvia d'Europeana i fixeu-vos aquí com està expressat ja amb la sintaxi que toca. Nosaltres només posem el nom, només posem l'identificador.
La sintaxi és una transformació a posteriori, per tant, és el que fa possible l'explotació d'aquests llenguatges a aquest nivell europeana, però no en el nostre sistema. Estem en la fase que ens hem quedat, doncs, sobretot amb l'explotació, amb la identificació de noms, de codis que han de permetre després arribar a aquest segon estadi. I l'últim pas seria doncs aquest. Això ja és possible, qualsevol s'ho pot plantejar, nosaltres ens ho podem plantejar, ens ho vam plantejar. Nosaltres podem escosificar el nostre vocabulari. Allò que té un identificador, una matrícula, es pot posar en relació. Pots establir les teves jerarquies, les teves associacions, els teus mapejos a tesauros externs. Hi ha el món extern amb el qual t'has de connectar quan treballes aquí i, per tant, això és el que suposaria un següent pas que permetria una orientació ja claríssima des del nostre sistema, des de la nostra web, a el que és la web semàntica. I, de fet, amb això acabo, aquí hi ha l'orientació que prenem, en part perquè ens hi hem trobat, en part perquè és cap on van les coses o hem interpretat que anaven les coses i, per tant, estaríem en aquest estadi. Primer, un sistema d'indexació propi que ens ha permès treballar dintre del nostre sistema, la tasca de posar identificadors, identificar conceptes a diferents nivells, a nivell, en una plataforma externa com a Europeana Photography o en el nostre sistema amb un mapping en el CRDI mateix a través del Getty. I al final és l'adopció d'una sintaxis que ens permeti establir aquest pont amb la comunitat del Linked Open Data, que ja s'ha fet esment abans, i per tant disposar d'aquesta eina que ara tot just l'ensumem, que no hi estem plenament posats, però que ens ha de permetre el que volem la majoria, sobretot una explotació a partir de dades. I el vocabulari com a pont per donar significat a aquestes dades juguen un paper clau, rellevant, no únicament els vocabularis, també tota la informació de context, tot el que puguem identificar amb enllaços, sigui llistats d'autoritats, Viquipèdies, etc. Tot això forma part d'una mateixa estratègia que ens ha de permetre tenir, un futur més amable en el sentit que les col·leccions siguin més visibles i sobretot més accessibles. I amb això acabo. Gràcies.